d'agost oferirà un grapat de concerts de música clàssica. Ahir, el programa estava format per grans duets d'òpera. El pianista Ricardo Estrada ha acompanyat grans de l'òpera com Jaume Aragall o Montserrat Caballé i també, com feia ahir, veus joves però molt preparades. No és només la, el que diuen la tècnica, no? Quan tu estàs acompanyant, sobretot una veu, has de respirar amb aquesta veu. El programa estava format per grans duets de l'òpera. Quizás a veces es más complicado, ¿no? Cambiar a nivel vocal y a nivel actoral también, ¿no? El tener que cambiar de un rol a otro en tan poquito tiempo, ¿no? Pero lo hace también interesante. Ens permet fer compositors diferents, òperes diferents, i es fa una mica més amè també a l'hora de cantar-ho. El Festival de Santa Florentina arriba a la 20a edició i per tercer any consecutiu en la nova ubicació del Castell Gelpí Arenys de Munt i amb el director orgullós de donar suport a noves veus. Són quatre veus joves, molt joves, però que ja han demostrat la qualitat guanyant concursos internacionals, cantant en auditoris importants. Que també hi havia la mezzosoprano Olga Rivalova i el tenor Jordi Galán. El Festival de Santa Florentina busca consolidar-se en la seva nova ubicació perquè el Maresme continuï tenint un festival de música clàssica a l'agost. Jordi Oliva, TV3, Arenys de Munt.